I el Tàrrega s'imposava aquest diumenge a l'Almacelles per 3-2 en el derbi lleidatà de primera catalana. Amb aquesta victòria, els de l'Urgell continuen segons en llocs de promoció d'ascens a tercera, mentre que els vermells es troben a només un punt de la primera plaça de descens. El derbi lleidatà de la primera catalana va esdevenir un autèntic espectacle de gols i joc. Un maig vibrant amb una part per a cada equip i on finalment el conjunt local s'enduria els 3 punts. De fa que el Almacelles arribava al municipal Joan Capdevila en un gran estat de forma i amb ganes de revenja per la derrota soferta en el partit d'anada. Per la seva banda, el Tàrrega, que està realitzant una temporada fantàstica a les ordres de Dumarc, buscava consolidar la segona posició a la taula. Només havien passat 5 minuts quan Nuno va obrir la llauna amb un xut de falta que va passar per sota la tanca. Els de l'Urgell tenien la possessió de la pilota gràcies al bon treball en el mig del camp de Carballo i desbordaven en banda mitjançant un actiu Pijuan. Tanta insistència local es va traduir en un segon gol, fet per Delgado a la sortida d'un córner. A punt d'arribar al descans, l'àrbitre va anul·lar un gol de ratlla per mans del davanter. Només començar la segona meitat, el col·legiat va assenyalar penal en una caiguda de penya a l'àrea petita. L'exdavanter del Tàrrega, Raya, no va fallar des dels 11 metres i va establir el 2-1. Però bueno, arran del penal, jo crec que la Masella s'ha posat bastant al partit, s'ha posat molt al partit i tot el que havíem xerrat al descans, doncs, d'aprofitar la velocitat, aprofitar les contres, la veritat és que s'esvaeix tot, no? El futbol té aquestes coses, un moment de canvi al partit, i crec que el penal ha canviat bastant el partit i ens ha posat una miqueta la por al cos. A partir d'aquí, doncs, l'equip s'ha pogut aguantar i, bueno, i cal estar content perquè ni que sigui molt soferta, és una victòria que et dona 3 punts i són importantíssims. Amb el gol, l'EFAC va passar a dominar l'encontre, però el porter xiner va realitzar una autèntica exhibició sota pals davant la desesperació des del Segrià. Quan pitjor passaven els locals, Pijuan va aprofitar una assistència de xiner materialitzant el tercer amb un xuc creuat. Però l'EFAC no es va rendir i 2 minuts després Raya marcava en un llançament de falta. El que marca el resultat me sembla que és el tercer gol perquè, com tu dius, la primera part, bueno, quan ha resultat i el joc molt directe del Tàrrega, doncs mos anem en 0-2, i la segona, bueno, entrem ràpid al partit amb el 1-2, i després, bueno, tenim una jugada que sabíem que la feia el Tàrrega de pilota llarga, que no estem encertats perquè no mos pot sorprendre mai, era un saque de xinets, havent-ho treballat, no? Fan el 3-1, més difícil, encara així, bueno, entrem al 3-2, i bueno, al final ja dic, ho hem intentat, però bueno, no, al final no ha pogut ser. L'expulsió de Viz al minut 70 va provocar un partit d'anada i tornada, amb un Tàrrega que buscava la velocitat de Sàdic i Pijuan i un Almacelles que ho va intentar fins l'últim minut. Un derbi vibrant que deixa el Tàrrega en la segona posició de la taula i l'Almacelles instal·lat en la 14a posició.